funcionan las tripas cada vez. El Niño de la Hipoteca és un exemple d'èxit en el camí alternatiu de la indústria cultural, un èxit que va poder ser gràcies a internet i les xarxes socials. Ell mateix diu que aquest projecte va néixer sense timó, però des de l'any 2008 els vídeos de les seves cançons que penjava al YouTube van començar a córrer com la pólvora. Avui, gràcies als seus amics i les comunitats virtuals, ja comptabilitza més de 980.000 reproduccions. Durant aquest temps, ha fet centenars de concerts cada temporada pel territori espanyol i han estat diverses les visites que ha fet a Andorra per actuar a la Fada Ignorant. Aquest mes ho ha tornat a fer, aprofitant el 5è aniversari d'aquesta sala. Va ser venir un cop aquí, perquè vam descobrir aquest lloc, de la Fada Ignorant, un amor, una alegria. Va anar també la primera vegada que vam repetir l'hora, el Toni amb mi ha experimentat ficar entrada, evolucionar, fer una programació cada vegada millor i tal. I, ostres, no sé, és un lloc màgic aquí, venir aquí. No sé si és Andorra en si o és aquest lloc, però el públic és meravelloso. Era un plaer molt gran estar aquí, estem molt contents. Per primer cop a la història, el Niño de la Hipoteca se presenta en la Fada Ignorant d'Andorra la Vella, capital d'Andorra, el país dels Pirineus. Els Pirineos es la cordillera que une España con Francia, que en breve separará Cataluña de Francia. ¡Qué drama! Seremos países hermanados. Y aquesta cançó da nombre a esta pedazo de banda que recientemente me acompaña, que se llaman Los Ratones. Guiu Cortés és el Niño de la Hipoteca i ara s'hi han sumat Los Ratones, la seva banda. Miguel Pino amb les guitarres i l'ukelele, Dani Tejedor a la percussió i les veus i Carlos Manzanares al baix, el saxo i l'acordió fan que aquesta nova formació tingui un so molt més acústic que no pas els dos treballs anteriors del Niño de la Hipoteca en solitari. És això, el primer i el segon disc són discos produïts amb banda i tal, amb músics que no coneixia, molts músics, el segon disc de fet col·laboren 27 músics en total, i després hem muntat aquest projecte més sòlid, més concepte banda, amb els músics concrets que més s'esqueien amb el que fèiem i que acaba el concierto y se emborratxen conmigo i m'aguanten el tirón i aquestes coses, amb els que més vam fer una prova una vegada, ens va anar molt bé aquesta formació i és això que ho hem com reconvertit en una banda. El Niño de la Hipoteca y Los Ratones és més concepto banda, más a ver, hay que fabricar camisetas, vamos a poner dinero, hay que hacer esto. O sigui, hi ha un concepte de banda que abans no havia, abans era jo en solitari amb uns músics que m'acompanyaven. No? Ara el Niño de la Hipoteca és com un acústic molt cañero, és una mezcla entre el manús, la rumba, el rock acústic, el reggae, però tot molt acústic, molt empacat, mucha madera, és això, és que és tot fusta i tot. No necessitem amplificació, o sigui, sí per les sales grans, però assagem sense enxufar-nos, és la gràcia del nou format. I té un so, una sonoritat, una autenticitat. Els altres músics tenen molt de pes també, jo soc una persona que combino molt l'humor entre cançó i de més, i són gent que, encara que no quieran hablar en directe, també tenen aquesta xispa que llavors potencia també la meva, o sigui, és la gràcia, no? Que em vesteixen també en aquest sentit. ¡Ay, qué emoción! ¡Ay, qué emoción! ¡Ay, qué emoción! No, no es emoción, es sudor que me entra en los ojos y pica un montón. A mí me habían dicho que en Andorra fotia rasca, tú, y no, esto no. Mira, soc de Barcelona y me moro de calor, vengo a Andorra y me moro igual de calor. Soy un lobo de mar y todos acá somos marineros sin barco y sin mar. Siempre debajo del cero, debiendo dinero al primero que cobra la paga y el sueldo le dura una noche no más. Somos una gran manada de ratones y ratas que matan el tiempo comiendo un queso de trampas y nunca nos casan y si nos pesa cicatrices. Guiu Cortés és un cantautor dels utòpics i les seves cançons són divertides, amb un humor àcid, reivindicatives, festives, amb una barreja de sons del rock, el folk, la rumba i el reggae. Però de què parla el Niño de la Hipoteca? Del costumbrismo moderno, o sigui, jo no em puc posar a parlar de la dictadura perquè no la vaig viure, no em puc posar a parlar de segons quines coses, o puc parlar amb la distància i com de dato històric, però
és una mica el que vivim a dia d'avui, no? Aquesta vida de classe media-baja, que tan àmplia és, més tirant de baja cada vegada més, i aquesta situació on el que més importa en la vida són aquestes relacions amoroses, aquestes persones que a vegades has de despedir, aquest costumbrisme del treball o les situacions d'intentar-ho passar el millor que puguis, aquestes petites coses que nos passen a tots. Gratis Hits és el treball discogràfic del Niño de la Hipoteca i Los Ratones i la seva principal font de difusió actualment. I és que aquest disc el regala per internet, una norma que seguirà aquesta banda a partir d'ara. Només cal visitar el seu canal YouTube o accedir a la seva pàgina web, registrar-se i automàticament rebem un correu electrònic amb els 10 temes del disc en format MP3, una carta personal, les lletres de totes les cançons i els acords. Guiu Cortés té molt clar la importància de la difusió digital i la fidelitat al seu públic, però sobretot que els músics es guanyen el sou amb els concerts. No me lo tengas en cuenta, no me cierres esta puerta, no me cambies de canal. És un tercer disc falsete, perquè és gratis hits, o sigui, són temes del primer i segon disc regravats amb la nova banda que portem ara, que avui presentem, que són Los Ratones, El Niño de la Hipoteca i Los Ratones. O sigui que és això, són reversions de com les estem tocant ara. S'han baixat tants discos com discos del primer i segon disc que he venut en 4 anys. En només, llavors, clar, la difusió s'ha multiplicat i s'ha notat en el públic, o sigui, hi ha hagut un augment de públic gràcies a entrar en el joc, que jo no volia entrar mai perquè jo vinc de treballar en una tenda de discos, de donar-li un valor als discos. Al principi era reticent a fer-ho, però és que no hi ha un altre, ara ho has de fer si vols funcionar. Si tu el regales i la gent se'l va rolant i se'l passa, gratis i legalment obert, doncs tens més possibilitats de tenir molt més públic. La plataforma del Facebook és una eina que el Niño de la Hipoteca i Los Ratones utilitzen a diari per informar als seus fans d'on són, què fan i com està anant la seva gira, i el mateix fan a través del Twitter. La seva música es pot escoltar a través de l'aplicació Spotify. Segueix sent fidel al servei de MySpace, tot i que ja està pensant noves accions al gegant de l'audiovisual, al YouTube. Bueno, primer va començar amb el MySpace, després amb el YouTube vam començar a fer vídeos i és això que... Bueno, doncs la viralitat aquesta és el mateix, és semblant al concepte de regalar el disc, és donar facilitats a la gent perquè pugui veure això, a més és molt fàcil linkar-lo, que la gent ho posi en les seves xarxes socials, tot això, i és una eina molt important. El YouTube a dia d'avui, la veritat és que ja arribo tard perquè hi ha gent que la té molt més treballada i es nota molt. Si tens un YouTube molt treballat, és que és una eina de comunicació superpotent. Te lo digo, hacer ver que no va contigo, no. Suerte que hoy ya me han avisado de que eres un poco corta. Dice por eso esquivar los palos que te tiran. Dice que los palos ya los da la vida. Con lo bonito que es equivocarse. Me he pasado la vida entera intentando quererte y que me quieras. Cada vez que te lo digo haces ver que no va contigo. Viva Tour.